Ens hem enterat que la Diputació de Barcelona li paga 6.000 euros al mes a la senyora d'en Puigdemont per fer un programa de televisió que no mira ningú. És a dir, una hora a la setmana, 6.000 euros al mes. 6.000 euros que paguem nosaltres, és clar, que ja sap que els diners de la Diputació no són els nostres diners. Jo no ho trobo malament, hi ha gent que ho troba exagerat, però jo crec que està bé. Hem de pensar que hi ha moltes dones estrangeres que venen aquí enganyades pels cants de sirena de homes que després a l'hora de la veritat s'aprofiten d'elles. Jo imagino aquesta pobra senyora a Romania dient, he conegut un català que m'ha promès que viuré com una reina, i què? Arriba aquí i al cap de poc l'home la deixa aquí i se'n va voltar per Europa amb un pianista de dubtosa reputació. Què menys que pagar-li 6.000 euros al mes a aquesta senyora encara que no sigui per fer res? Calli! Va morir la República. Calli! Que calli!